Apa! Amazones, superherois, fades, mags, també pallassos, rates, gallines, piolins, i alguns homes dels nassos. Disfressats potser també, algun civil camuflat, escoltant el que diem, mirant la forma d'actuar. Tothom quedeu saludats, a les xiquetes i xiquets ara em vull disculpar. El discurs és pels més grandets. No marxéssiu corrents, després hi ha xocolatada, sense xurros, tampoc porres, per a tota la gentada. El passat no hem d'ignorar, i parlo del nostre poble, qui ha defensat la llibertat amb una actitud molt noble. Roquetes és poble valent, i la nostra història reflex i també model de la recent memòria. Nostre origen recordem amb la nostra llegenda, la dels enamorats vells, que no van soltar la prenda. Postrencant en lo passat i saltant-se les muralles, lo riu van saber cruzar, començant noves rondalles. Trencant costum instaurat, complir amb el dret de cuixa, fars dels impostos imposats, busquen una nova vida. La ciutat emmurallada no tenia prou espai. El poc que en quedava es pagava preu d'esglai. Així van anar fugint, a l'altra banda cruzant, quedant-se sense permís, roquetes van forjar. Els nostres avantpassats pugen les seues cases en terrenys erms abandonats i els solars eren debades. A 1775, els primers veïns units es presenten tots en plei contra el lligallo tortosí. Els veïns sindicats fan cens de solars i cases per no veure's obligats a enderrocar les parets. Guanyen el litigi, anant a una. Amos per a prisió o explotació comuna. Havia guanyat la Unió. A 1850, la independència s'otorga. La veïna s'aguanta, la benvolguda Tortosa. Ara, fent un homenatge als fundadors de Roquetes, veient reflectida la gent, els homes i dones valentes que a principi d'octubre van defensar la llibertat com els primers pobladors en tota la dignitat. Jaume Fuster diu, només que rellegiu la història trobareu la solució, hem de tindre memòria. Els antics veïns valents la llibertat van conquerir, que nat els seus parents volem ara igual que ahir. De fora pretenem mermar els sentiments de la gent que fa anys que s'ha integrat vivint aquí la mar de bé. Recordeu, tots som immigrants. Ei, Roquetes de Nortís, a l'edat mitjana, era un mas robat i ara ciutat paradís.
Roquet és poble modern, integrador i acollidor de moltes bones persones. No oblidem, sempre lluitador. Tots hem sabut integrar-nos perquè ens ho han facilitat. Els que no han prosperat, ara els toca odiar-nos? Quan ja s'acabava l'estiu, la gent estava engrescada amb els preparatius de la grandíssima diada. Alegria, eufòria, el protagonisme comença del mòbil i la memòria i els enviaments de WhatsApp. Quina tardor hem tingut. Tardor? Festa? Castanyada? Però quantes n'hem rebut per darrere i per davant? I abans del dia i tot, i moltes abans d'hora, en haver-ne per tothom, sense anar a implorar. Castanyetes ben unflades, botaven i molts botaven, i sense el foc posar-les, rebotaven i botaven. Ben fotuts van quedar-nos, física i mentalment, perdó de demanar-nos pel gran desmesurament. Van requisar-nos a tots el dret i la llibertat, havent sigut el segon cop, però tenim nostra dignitat. Un sol poble, un sol crit, vam entonar. Som gent de pau, havent rebut, enfortits. Us van dir, endossieu. A Roquetes no ens envia mai ningú a fer punyetes. Nosaltres sabem fer a via. Boníssimes les venem. Paradoxes de la història van a recular davant del nostre mur de Berlín, símbol de la llibertat d'Europa. Declaracions d'intencions, alegria continguda, després les decepcions i tota la gran moguda. I van tornar-hi a posar dins l'urna els paperets obligant-nos a votar i encara no estan contents. Viatges, excursions, les entrades i sortides als jutjats de les presons i un rastre de mentides. L'hivern es va presentar dur, cru i molt valent. Comencen a empresonar abans de jutjar la gent. Tots ens fem grans experts en política i societat. Cal tindre els ulls ben oberts dient sempre la veritat. Espectacle sense riota, farsa d'aquells, los dels moixons, i també los del taronja i aquells torracollons. I l'11 mos apliquen, el resultat de la suma del nombre de les tres xifres i de forma molt tossuda. Retallen i prenen, expolien i obliguen, les lleis les reinterpreten i el pobre poble ofeguen. Som un gran poble que suma, no mos agrada restar. La tranquil·la marabunda no es cansa de tant remar. Nadal ja es preparava. Comencen a engarjolar. La gent tota indignada fent sonar la cassola. Normalitat? Desconsol. Enguarniments i llaços. Llums de nit i de color de sol. Cartells als carrers i balcons. Europa, gran hipòcrita, calla, calla i calla. Gran silenci de cripta. La democràcia falla. Mentre els altres inventen cosetes per distraure i el poble entretenen, sí, però no l'enganyen. Què em dieu d'allò d'aquells taber, taber, i o què? Sí, dona, allò d'aquells, allò dels cavernícoles? Ni cas que piquen pedra. Ara s'han entretingut en fer un vi en este nom. Mira si en són de celluts, per no dir-los un altre nom. Què en farien amb les fàbriques i les indústries de la terra quan no tenen ni palique? Estan a l'edat de pedra. De debò, quina llàstima. No han estat capaços de valorar prou l'estima d'aquells amb qui han fet llaços. Que si cruce de vies, que si xoque de trenes, el viatge s'ha fet llarg, però hi ha baixant maletes, com la grossa de Cap d'Any que arriba per Sant Jordi. La primavera és aquí, i després arriba el juny, amb la falç al puny. Estimeu el que per dret tots us heu pogut guanyar. La nostra terra t'ha fet i et sap de debò estimar. No la podem renegar. A créixer mos ha ajudat i hem après amb llibertat a viure, conviure i estimar. Qui no estigui content, que marxi pel lloc vingut. Volem pau en tot moment, no impedim res a ningú. Aquí hem sigut des de sempre gent de pau i no de guerra. I l'amenaça no tolerem, la que ve d'una altra terra. Encara que hi som de dol, celebrem el carnaval, pensant en qui ja no pot, des d'aquí una abraçada. Tossudament alats!